La Volta a Peu de València celebra el seu primer segle des de la seva creació l'any 1924, arribant a la seva 68a edició. És molt important per a una ciutat pues complir 100 anys en la Volta a Peu de València, que ha sigut l'origen de València Ciutat del Running. Són els que començaren a apostar clarament per aquesta ciutat com una ciutat per a la pràctica esportiva vinculada al running i que continuen de la mà de la Fundació Trinitat Alfonso, continuen de la mà dels patrocinadors pues fent història en l'esport nacional i sobretot en la ciutat de València. Més de 8.000 persones segurament van a recórrer la nostra ciutat una volta més pels carrers centrals de la ciutat el proper diumenge. L'alcaldessa Maria José Català ha presentat la prova, que comptarà amb la participació de corredors professionals, atletes aficionats i famílies. La carrera, organitzada per la Societat Esportiva Correcaminos, beneficiarà enguany la Fundació Maides. Molt contenta d'esta alineació, d'aquest treball conjunt entre els patrocinadors, entre els organitzadors, la Societat Correcaminos, que és un emblema d'esta ciutat, i la Fundació Maides. Aquesta edició commemora el centenari de la Volta a Peu, tot recordant moments destacats com la seva fundació i l'impacte social al llarg dels anys. Que lleva, a través de guerres i de desastres, lleva esos 100 años existiendo y 68 ediciones. Entonces yo llamo a todos el domingo 19 a partir de las 10 de la mañana a bajar a las calles de Valencia, donde verán correr a niños, mayores, porque va a ser la fiesta del deporte. La prova manté la mateixa distància des dels seus inicis, 6,2 km, i inclou categories per atletes en cadira de rodes. Una part dels fons recaptats serà destinada a la construcció de dos habitatges tutelats a Burjassot. La ciutat de València també celebra el desè aniversari del projecte València Ciutat del Running, que inclou diverses proves d'atletisme reconegudes internacionalment. Una exposició commemorativa titulada Volta a Peu a València, 100 anys en peu, ja està oberta al públic.